tot això s'aconsegueix d'una manera coordinada, no només des de l'estratègia, sinó també a nivell d'urgències extrahospitalaris, d'urgències hospitalaris, de servei de radiologia, de neurologia i d'anàlisi clínic. Per tant, vull agrair a tots els professionals que han fet possible el fet que aquesta tècnica pugui anar endavant pel fet de la implicació i de posant el pacient com a eix fonamental a ser capaç de donar una passa més en aquest hospital universitari de referència de Son Espases i articular aquest protocol. El que han destacat clarament els beneficis d'aquesta tècnica és l'importància dels temps de resposta que han de tenir, per tant, la coordinació en el 061 per tal de ja identificar aquest pacient i que pugui ser esperat a la porta d'urgències pels especialistes implicats, es tenir també disponibles les 24 hores per tal de poder fer aquesta tècnica en el radiòleg intervencionista i a ser capaç de ser molt més específic i arribar a la diana sense haver d'utilitzar els fàrmacs fibrinolítics per tal de ser molt més clar i directe per desfer el trombo. Per tant, jo el que vull és expressar satisfacció d'aquesta feina multidisciplinar, tant des de l'estratègia com de tots els professionals implicats, i agrair-los el fet de donar-se pas endavant per posar aquesta nova tècnica a disposició dels ciutadans de les Illes Balears.